En aquest vídeo aprendrem a calcular la variància, la desviació típica i el coeficient de variació. Són tres coeficients de desviació o de dispersió, més aviat, mesures de dispersió de les variables. Doncs aquí ens diuen que la variància és la mitjana dels quadrats a les distàncies dels valors de la variable mitjana. Doncs ens recordem que la desviació mitjana calculàvem la mitjana de les distàncies, doncs aquí el que haurem de fer és la mitjana dels quadrats de les distàncies. Val? Llavors, una vegada tenim la variació, l'únic que hem de fer per calcular la variància, per calcular la desviació típica, és fer la seva arrel quadrada positiva. I una vegada tenim això, per calcular el coeficient de variació, l'únic que haurem de fer és dividir-ho per la mitjana aritmètica de la mostra. Doncs molt bé. Aquí tenim la nostra mostra, d'on tenim, per exemple, aquí les distàncies calculades, quines són la seva multiplicació, i per tant aquí tenim la suma diguéssim, de totes les distàncies seria 27,28, però ara ens demanen del quadrat de les distàncies. Per tant, el que farem serà agafar cadascuna de les distàncies i la l'elevem al quadrat. 2,04 al quadrat dona això d'aquí, 1,04 al quadrat dona això d'aquí, i així amb totes les dades. Unes vegades la tenim amb totes, el que hem de fer és multiplicar cada distància al quadrat, perquè hem de fer la mitjana, per la freqüència absoluta, perquè és el nombre de vegades que apareix aquell quadrat. Per tant, el que farem serà multiplicar aquesta columna per aquesta columna. 4 per 4,1616 és aquest nombre, 16,6464, 5 per 1,0816 és 5,408, i ja està. Una vegada ho tenim tot, doncs ho sumem. I una vegada ho sumem, doncs el que hem de fer és dividir-lo per la mida de la mostra. Per tant, la variació serà 44,96 dividit per 25. Tenim aquí el càlcul, 44,96 dividit per 25. I llavors ens dona un número, 1,7984. Per calcular la desviació típica, el que hem de fer és fer l'arrel quadrada de la variació. Fem la seva arrel quadrada i dona 1,34. I ara, per calcular la desviació, el coeficient de variació, doncs el que haurem de fer és dividir la desviació típica per la mitjana. Desviació típica per la mitjana. La desviació típica 1,34, la mitjana 2,04, i això ens dona un numeret, que aquest numeret és en realitat un tant per 1. Per tant, aquest tant per 1, diguéssim, el podem convertir en un percentatge, val? I seria corresponent al 65,7%. I ja està. Quan més gran sigui el coeficient en variació, el coeficient de variació, doncs aleshores tenim que més disperses estan les dades. I això què ens permet? Doncs el fer-ho dividint per la mitjana aritmètica, això fa que podem comparar, doncs, diguéssim, la dispersió entre dues mostres, les quals tenen dimensions molt diferents. Val? Doncs així és com es calcula la variació, la desviació típica i el coeficient de variació d'una mostra.